Què sabeu on anem? On anem? Al mar Mediterrani. A veure el dorsal. Cinta, posa... Si tenim la foto. Marta, On estem? Sí, toquem ferro. Toquem ferro, toquem ferro. Molt bé. què esteu fent? Els esports del Mediterrani, dels Jocs? Vinga. Vinga. Molt bé, molt bé. Vine cap aquí. Vine així, així, així. Es té que aguantar així. Així. Va? Veus? No facis fort. Molt bé! Ara sí! La bandera és la d'Espanya. Aquesta bandera és la bandera d'Andorra. Aquesta bandera és la bandera de França. Aquesta Aquesta és la bandera de San Marino. Aquesta que ens recordem que era la lluna i l'estrellita és la bandera de Turquia. Altres països. Ah, però que en aquests jocs només participa Tarragona? No. Hi participen? A molts llocs. A molts llocs. El primer continent, quin és? Aquest? Algú sap quin és aquest que està aquí? Àfrica, molt bé. El segon continent és aquest d'aquí. Algú sap quin continent és aquest? Europa. I què sabeu d'algun país que jugarà? Sí. Quins? Quins sabeu? Àsia. I Àfrica. Gymnastics, pull-up, skiing, skateboard, play tennis, and golf. I don't ski. Aquest esport. Mira, és així. Quina forma té? Oval. Oval. Com es diu aquest esport? Rugby. Rugby. El rugby es juga amb aquesta pilota. El chavo del 8. S'han d'agafar. ¡Vámonos! ¡Corre, corre! ¡Uy, uy! ¡Y darrere! Molt bé. Vaya, va. Pero la pilota se la donis. La pilota? Molt bé. Muy bien. Vine aquí, Clara. Clara, darrere. Venga. Venga, Raúl.
2, 3. ¡Wow! Para fresquito hay que moverse un poco. Venga, hay que saltar un poco. No. Le das en la mano. Al último tú. Ahora para allí corriendo, va. Las manos fuera de los bolsillos. Molt bé! 2, 3, ya. Nos quedamos. Molt bé, molt bé. Una pelota, exacto. Sí, no son melones, una pelota. Toma! ¡A la profe! ¡Ay! La profe, ¿cómo jugó la profe? Uy. 1, 2, 3. Vale, va. Ahora la otra fila. Vuelve, va. ¡A tierra! Se queda. Muy bien, va, al suelo. Alterna. Basketball. Basketball. And Basketball. Basketball. tennis. Tennis. No, tennis back. Swimming and swimming. Very good. Sí? Ara, quan vingui l'estiu, jugarem a la petanca. Sí, ho passeu? Això són les masses. Sí? Molt bé. Més coses. Anem passant i anem veient més esports. Superbé, va, mi toca de fer una ràdio de petanca. Molt bé. Ensenya'm els companys. Mireu, no bota gaire, mira, no bota gaire, però mira, roda, mireu com roda aquesta pilota. Sí, és màgica, és una pilota màgica. Xulo, Veieu? És com confeti. Sí? És màgica aquesta també. Sí, és de colorets, sí? I això es diu... És el mateix que, mireu, si jo faig aquí una cua, em poso una... cinta. Heu vist vosaltres? Sí. Sabeu anar allà sense rodes? No. No, però no a la classe. Quan jugueu un partit, feu partits? Sí. I quan se juga amb un equip? 5 i 5. Molt bé, Fa un equip 5 i l'altre equip 5. I després es fan canvis. Sí? Però aquí a Tarragona es farà un bàsquet especial, que només jugaran 3 contra 3. Ensenyen res? Com es diu això? Amb el 3. Fantàstic. I aquesta és el hand i ball. Gimnàstica rítmica. Molt bé, posa els braços estirats, així. Mira, si es veia.